Hola! Bona tarda! Sabeu qui sóc? Qui? No, jo no sóc aquest. Jo sóc el Carnestoltes! Bona tarda, gent del poble i jovenets, dones i homes jovenets. Ja ha vingut en Carnestoltes, ha tornat un altre any més. Sóc en Carnestoltes, el rei dels poques soltes. Us faig saber que ha arribat i que l'avorriment ja s'ha acabat. La gresca ja és aquí, anem-nos a divertir. Cantarem, ballarem i riurem d'allò més bé que ens ho passarem. Una consigna diferent heu de portar dilluns, dimarts, dimecres i dijous per la gresca poder participar. El dilluns 24 portarem un pentinat ben divertit com aquest meu, mireu. El dimarts 25 ens pintarem pigues a les galtes. El dimecres 26 portarem un mocador lligant al cap, al coll o al braç, com aquest, mireu que bonic, amb les floretes. El dijous 26 ens pintarem un bigoti ben original, com aquest, mireu. Aquí, mireu. Quin bigoti més bonic. I per acabar, el divendres 28, de tradicions catalans tothom sortirem al carrer disfressats. Tocarem els tambors que sonen un muntó. I quina gresca que farem quan estiguem al carrer, que en tot el barri se'n sentirà i no se'ns podrà escoltar. I recordeu, a la vostra escola estaré fins divendres que ve. Espero poder-vos saludar a qui em vingui a visitar. Visca Carnestoltes!